Hola, Kaoru, com anem? Carai, feia temps que no et veia. Blau. Veig les flors lluir amb pàl·lids colors. Ben aviat ens dirà adéu-siau l'estació. Ara el sol ha tornat, ja no plou, i la suau brisa blava els núvols mou. Et veig, ai amor, per tot arreu, pel camí que vam recórrer tots dos, avui i demà i per sempre més. Conservaré el teu record. I l'eternitat floreix però no es marceix. Escolta els batecs del meu cor. Més que ningú, t'estimaré en aquest món. Per sempre més seràs el meu únic amor. Tranquil·la, no t'amoïnis. Ho veus? Bé, ja està arreglat. Ostres, moltes gràcies! Vincle. Alça aquí, faig tard. Aquesta primavera trobaràs parella. Quina gana. Té. Gràcies. Espero que t'agradi. No. Estació de Tòquio. Els passatgers que vulguin agafar una altra línia de tren o metro que baixin en aquesta estació. No sé quin tren hauria d'agafar. Deixa... Perdoni. Ah! Quin quimono de flors de cirerer més bonic. Per què no em deixa passar aquesta cosa? Ah! Escolta. Perdona, que et passa res? Ho sento. Moltes gràcies, de veritat. Oh, la sabatilla. S'ha trencat. I ara què faig? Espera, recolza't a l'espatlla un moment. Què? No passa res, dona. Esclar. Ets molt jove i vas amb quimono de seda. L'estampat de l'ovi és molt primaveral. Ja veig. Qui entens en quimonos? Una mica.
Au, ja està. Em sembla que de moment aguantarà, però val més que ho duguis a arreglar així que puguis. Moltes gràcies, t'ho agraeixo, de debò. Ah, no t'amoïnis. I ara, si em perdones... Escolta, espera. Mana. Oi que portes un bitllet de la línia nord? És que l'entrada és una mica més enllà. Sí que anava bé, doncs. Com hi podria arribar, ho saps? A veure, has d'anar tot recte per aquí. I quan arribis al fons, gires a l'esquerra. I quan trobis unes escales, gires a la dreta. Ho has entès? Sí, em sembla que sí. Crec que me'n sortiré. Tot recte, giro a l'esquerra... Si no l'ajudo, es perdrà. Escales a la dreta. Si et sembla bé, podríem anar junts. Haig d'agafar la mateixa línia per escales i tornar. giro a la dreta. De debò, no et faria res? Moltes gràcies. Fins i tot m'has arreglat la sabatilla. No oblidaré mai el que has fet per mi. I ara no cal que exageris. És bastant complicat moure's per l'estació de Tòquio. Sí, jo de fet estava ben desorientada. Al principi d'anar a la universitat també em perdia sovint. Res, no? I ets universitari? Sí, aquesta primavera he començat tercer. Tens molta traça. Què? Oh, per la sabatilla. I veig que en tens molt en quimonos, també. Saps què? Quan era petit em feien portar quimono força sovint. I la meva mare sempre anava vestida amb un quimono de seda. Quan t'he trobat tenia la sensació que m'eres familiar. Perdona, em sembla que parlo massa. No, i ara? M'has ajudat moltíssim. No en conec res de Tòquio i em sentia molt insegura. Allà a l'estació no sabia cap on havia d'anar. Però quan he vist que t'agradaven els quimonos m'he sentit més confiada i tranquil·la. Estació de Toyamagai. El tren continuarà parat en aquesta estació fins que arribi l'express. Que bé, al final hem pogut seure. Sí. 1, 2, 3, 4... Falten 4 estacions per Izumigaoka. Exacte. Abans ha dit que era el primer cop que venia a Tòquio. De tota manera, no sembla que vingui a fer turisme. Potser he vingut a veure el nòvio. Perdona, que tinc alguna cosa a la cara. No res. Escolta, que et puc fer una pregunta? Esclar. Per què has vingut a Tòquio? De fet, he vingut per veure una persona. Una persona? Un noi? Doncs, sí. I jo que ho deia de broma. Però m'he llançat a l'aventura i he vingut fins aquí sense saber segur si el podré veure. A més, no sabia com arribar-hi. I estava molt amoïnada. Però tu m'estàs ajudant a trobar el camí i t'estic molt agraïda. És el primer cop que faig un viatge tan llarg tota sola. Però ara ja estic molt més tranquil·la. De fet, m'està venint una soneta. Estació d'Izumigaoka. Estació d'Izumigaoka. Ja hi som. Som a l'estació d'Izumigaoka. Ei, escolta! Va, desperta't! Oh. Ens l'hem passat. Ostres, què hi farem? És tan senzilla, tan innocent. No ho sé. És tan maca. Ho sento, m'he adormit. Que falta gaire per arribar. No, ja falta poc. Sort que m'he despertat a temps, Sort que el tren fa mitja volta i tornem. Em sap greu, t'estic causant moltes molèsties. Tranquil·la. Vas a Nishizumi, oi? Jo també vaig cap allà. M'estàs ajudant molt. Com és aquesta persona que vas a veure? Doncs, fa molt de temps que no la veig, però és una persona molt bona. Només de pensar-hi ja em ve una sensació tot agradable. No ho sé, em noto més bé. Què passa? Ara m'ha vingut al cap que quan era petita em va passar una cosa molt semblant. Aquella vegada també